Estem a punt, però a puntet de començar el programa. I ja us avanço, ara que no ens escolta ningú, que tindrem un programa només de dones. Si mireu, avui jo, per això m'he vestit més maco, perquè quan venen dones guapes has d'anar guapo tu. Si més no, per mimetisme, no? Allò que es diu. Però avui tindrem una entrevista diferent. Una entrevista del món de la moda, del món de les misses, del món de la passarel·la, perquè tindrem la World Top Model Andorra 2018. La noia Paula Cristina da Silva, que ens representa el país com la nostra bellesa exportable. Ens vindrà a parlar del seu pas pel concurs aquest internacional, presentat per Clàudia Schiffer, per Valeria Mazza, per Brigitte Nielsen i per gent molt important a Milà. I després d'això, com sempre, agenda d'esdeveniments del mes, però jo no sé si la càmera ho veu gaire, però al meu voltant tinc dones guapes. Com a mi m'agrada estar sempre rodejat de dones guapes, simpàtiques, artistes, i elles són part del programa que farem avui, perquè amb elles parlarem del concurs Joves Talents Musicals d'Andorra. Ei, espereu-vos, que ja us avanço, és que no puc esperar. Ho he de dir al sumari, si no rebento. Que, de més, serà per primer cop aquí a Sant Julià. Primícia. Avui ho tindrem, però primícia, ja us avanço. I a part d'això, parlarem del seu grup musical, Art i Torp. Així que ja veieu que amb tot això... Que ja callo, aneu a fer un pipí ràpid que comencem. Comença l'Hora Diàriament. Firmes aquí. Fins ara. Han passat 28 anys des que es va celebrar el primer model mundial a Zúric el 1990. I durant aquests anys, l'esdeveniment World Top Model s'ha celebrat a les principals capitals europees i ha estat presentat per noms... Ja, gairebé desconeguts, com la Clàudia Schiffer, la Valeria Mazza, el Marcus Schenkenberg, la Grace Jones, la Brigitte Nielsen, etc, etc, etc. Però aquest 2008, la nostra convidada d'avui, perquè tenim una convidada acabat en va, en femení, va ser l'escollida com a la World Top Model Andorra. I amb aquest important certamen, que a nivell internacional ja diu molt. Ella es diu Paula Cristina da Silva, i avui ens visita, tot i que la pobra està passant uns dies amb una mica de gastroenteritis, i li agraïm doblement que hagi vingut perquè no està al 100%. Com estàs, Paula? Molt bé. Bueno, fem lo possible. Bueno, gràcies, de veritat, per haver vingut. De res, de res. Jo sé que quan no s'està al 100% costa tot una mica més, no? Una mica, però és un plaer estar aquí igualment. El plaer és nostre i farem que et sentis tan bé i quan marxis ja se t'oblidi la gastroenteritis. De veritat, ojalà. Tenim aquest poder de curar la gent perquè els hi fem passar tan bona estona que s'obliden dels mals i dels problemes. Doncs és un plaer tenir-te avui aquí, perquè gràcies. També és un orgull, no? Que un any que pot haver doncs, la World Top Model aquí a Andorra, hi hagi una representant de la World Top Model d'Andorra, que ha sigut tu, que ens representes molt bé. Gràcies. I que avui parlarem d'això, també. Vale. Parlarem de la teva experiència en aquest certamen. Parlarem del teu pas... Què era abans i què ha estat després la teva vida de passar i ser la World Top Model Andorra 2018. No? Mm. Parlarem de si és el món aquest, del món de les models, de la moda, de les desfilades i dels certàmens internacionals, són com pensaves que eren, si tot és tan rosa i tan meravellós com pinten o no, si també s'ha de compatibilitzar la feina de cada dia amb això, en fi, hi ha moltes coses per parlar. I la més important de totes, t'ho dic de veritat, si una model o una miss o una world top model és només una noia guapa, alta, que es pentina, es maquilla i passeja, o hi ha molt més al darrere? Hi ha molt, molt, molt més darrere. Estic convençut que et conec, he tingut ocasió de parlar molt amb tu i em queda molt clar. Però avui és un dels objectius d'aquest programa. No solament donar a conèixer la cara que ens representa com a World Top Model Andorra 2018, sinó també que és una persona que té moltes atribucions per representar-nos no solament desfilant. Que ja s'ha acabat això de que les misses o les World Top Model són només cares maques. Són molt més que això, no? I també m'agradaria doncs, trencar una llança a favor d'aquest tema. Escolta, jo voldria començar pel principi. No? Pel principi ets molt jove, ets molt guapa, però és veritat que quan un entra en el món de la bellesa, de la moda, dels certàmens de bellesa i moda, com s'arriba? Com arribes tu a posar el peu a la World Top Model Andorra? No?
Doncs, bueno, això és una miqueta, va ser de sobte que em va passar perquè estava treballant un dia normal, corrent, i em va trucar una noia que fa 4 anys que la conec i ella, bueno, sempre em va apoyar en aquest món del model, de fotografia, sobretot, i ella em va dir que Paula, que es farà aquest certamen, presenta't perquè tu segur que el guanyaràs. Clar, ja estava super convençuda perquè ja em coneix fa molt de temps i ella creu més en mi que en jo mateixa, crec en mi, saps? O sigui, això és una bona amistat, sí, eh? Sí, és una molt bona amiga. Llavors, bueno, vaig parlar amb ella, vaig informar-me una miqueta més sobre aquest certamen, les condicions, els requisits i tot, i em vaig presentar i em va arribar de sobte i, bueno, em vaig presentar i vaig guanyar. Això és fantàstic, no? Sí, no m'ho esperava. No sabia ni que entraria i tonto molt ràpid i acabo guanyant. Sí. No? Molt bé. Sí, van passar un càsting, van ser 11 noies les escollides. Déu-n'hi-do. Sí, per passar la final. No sé si es van presentar, crec que es van presentar moltes noies del càsting. Escollides per poder presentar-se van ser 11. Sí, 11 noies per a la final i d'allà va arribar un jurat de Milà per escollir la guanyadora de la World Top Model d'Andorra. El comentari que et faig, no? Tu vas veure les teves oponents? Sí. Com estava el nivell? Doncs era molt bo, o sigui, hi havia moltes noies molt maques, hi havia algunes també que més que res li faltava alçada, més vale, que res, perquè vale. Clar, el món de models sí que requereix uns estàndards mínims, sí, no? Exacte. Que és 1,80 m? No, un metro, bueno, aquí a Andorra al principi era 1,72 m, però sí, van baixar perquè es poguessin presentar encara més noies, sí, i van acabar per 1,70 m. Vale. Llavors, bueno, jo tinc un 78. O sigui, tu ets més alta. Sí. Sí. Bueno, jo era la més alta del certament. Sí, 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 molt sí, bé. Bueno, per alguns centímetres, però era la més alta. Això és fals. Dius 1,78 m, sí, però quan et poses 10 centímetres de talons, sí, què? Sí, sí, ja canvia la història. Us ho puc dir de primera mà, perquè no fa pocs gaires dies, abans de que estigués malament, sí, la pobra, vam tenir una desfilada, em van convidar a un acte molt maco, a un restaurant d'aquí també d'Escaldes, el restaurant Beluga, que vam fer un tema de desfilada de models, va venir també la World Top Model Brasil, vam tenir també el Miss Brasil, exacte, el sí, Mister també Portugal. Mister Portugal. Sí, sí, o sigui, van venir diversos Misters i Misses, no? I clar, quan de cop veig que ve una noia altíssima, vestida de blau, guapíssima, que ve corrents a donar-me un petó i a dir-me hola, i dic jo, Déu meu, jo, ai, però si és la Paula, si és la Paula, si la conec, però bé, si és la Paula. Mare meva, que alta estaves amb aquells talons. Sí, te'n portava 15 de més, 15 centímetres. És que eres una dona de 1,90 m. Sí. I jo que faig 1,85 m, ja em veus a mi que m'estava estirant, perquè jo soc de l'escola antiga, no vull que em passi una dona de talçada, i se'n sortien les vèrtebres del lloc. Estaves molt guapa, s'ha de dir que estaves molt guapa. No, i és el que diguem, es fa molta gràcia perquè li vaig fer la broma i li vaig fer i li segueixo dient avui, no? Vas desfilar com les teves companyes Miss i com els Misters, no? Vau desfilar les dones amb models ben diferents i li vaig dir, i se'm va posar a riure, però és veritat, és que nena, és que és igual el color que et posis i el tipus de roba que et posis perquè sempre et queda bé, no? Sempre et queda bé. Bueno, ho intento. És com diuen la perxa, no? Tenir perxa, eh? Sí. Això és tenir perxa. No, va ser un acte bonic i suposo que això serà tu, a partir d'ara serà el teu pa de cada dia. Bueno, de cada dia no, però espero que algun dia ho sigui, perquè aquí a Andorra és molt difícil també que sigui, sí, només viure de model és molt difícil, perquè no hi ha treball d'això. Llavors, si un dia em vull dedicar només a això, tindria que marxar d'Andorra per, sí, poder fer-ho. I no et sabria greu? Sí, molt, perquè és que tinc aquí la meva família també, els meus pares estan aquí, clar, la meva parella està aquí, clar, els meus amics estan aquí, bueno, vaig créixer aquí. Clar. Soc portuguesa, però des dels 2 anys i mig, així que aquí a Andorra i soc quasi més andorrana que portuguesa. No, si és per anys aquí, com diu aquell refrany, hi ha un refrany de frontera del riu Roner cap avall, que diu, uno no és de donde nace, és de donde pase. I això sempre ho he trobat molt encertat. En el teu cas, que tens 20 anys, 21? 21. Uf, que gran. Sí. No toquem el tema de les edats, perquè sortiré perdent segur, com el cabell. Però és veritat, dius 21 anys, i des del que tenies un anyet i mig o dos, que estàs a 2 i mig, mare meva, sí, ets més d'Andorra que de Portugal. Sí. Tot i que les arrels no s'han de perdre mai. No, i és, no. I s'ha de ser agraït de saber d'on ve un, no? Però clar, tu ets d'aquí. Tu ets d'aquí. Sí. I llavors sap greu quan arribes a pensar, dius, sí, però és sacrificar el meu país
per davant de la meva professió, no? Sí. Jo entenc que si et vols dedicar a això, és molt normal i molt lícit que hagis de marxar. De fet, la majoria ho fan, no? Quan es dediquen a aquest món. És que aquí a Andorra té que créixer molt en aquest sentit, encara. Sí, està molt, sí. Molt està apagat. Baby, en aquest sí, sentit. No està encara... Sí, sí. Bueno, hi ha projectes que farà créixer moltíssim Andorra, sí, en aquest aspecte, sí, però, sí, però encara estan per arribar. Encara falta. Com et canvia la vida quan de cop, com deies tu, decideixes arribar a presentar-te a un concurs que no sabies ben bé el que era i de la nit al dia guanyadora? Com, hi ha un abans i un després, suposo, no? Sí, una miqueta. Com canvia la teva vida? Doncs principalment és perquè bueno, molta gent em reconeix i no conec aquesta gent i clar, tinc que somriure, hola, què tal? Doncs és una miqueta diferent també perquè tens com més responsabilitat, no puc sortir de casa sense estar arreglada perquè molta gent em coneix i clar, tinc que mantenir una imatge. Principalment això. Una mica lo dura que és la vida dels presentadors de televisió. Sí, també. Quan portem 20 anys. També. Perquè, clar, no pots tenir mai mala cara. Sí, no. No pots tenir mai mala cara. Tens que I no pots sempre... deixar d'aturar-te pel carrer. Si algú t'atura, t'has d'aturar, sí, i has de ser simpàtic. Sí. I a tu et passa igual. Bueno, ara... m'ha passat alguna, sí, vegada, sí. Clar, i que me també puc fer una foto amb tu? Jo, clar. Ei, que sí, per què no? Clar que sí. No, però això és molt bonic, no sé. És molt bonic perquè sí, et dones compte de que la teva vida fins al dia que no vas guanyar aquest certamen era la teva vida, que avui en parlarem també, de la teva, del dia a dia, no? La professional, sí, la que t'agrada, la que tu has escollit, la que et dediques i la que poses els esforços. Però a partir d'aquell dia hi ha un punt de popularitat que augmenta i llavors ja no ets tu, ja et deus al teu públic, a la teva audiència, sí, als teus seguidors. No? Sí. Llavors ja, clar, has de fer les coses pensant en agradar també al teu públic. Que és difícil, no? Moltes vegades és molt difícil. Sí. La gent que no ho porta bé, això. Bueno, és que jo tampoc tinc massa gent que està darrere meu ni res. No, és no, sí, tinc lo normal, tinc molt més que abans, això sí, però és lo normal, però veig que hi ha molta gent que no sé... No ho accepta, no accepta com sóc jo. I molta gent també critica moltes coses que faig o que diuen això no ho pots fer o vigila. O sigui, benvinguda al món de la popularitat. És difícil, a vegades. Que vull fer una cosa i no puc perquè dic, ostres, després em caurà això a sobre. Sí, és el que diguem, passes a ser un personatge més públic. I llavors ja no ets amo dels teus actes. Has de fer-ho tot pensant en no torbolir la imatge, en no fer alguna cosa que pugui, clar, perjudicar la teva imatge. Perquè al imatge. Final és representar un país. Clar, és que és això. I tens que estar com a l'altura d'aquest país. És un honor, és un, sí, honor, perquè sempre ho és. Sí. Però, clar, a vegades té les seves, els seus avantatges, però té els seus inconvenients. No, però és molt maco. Sí, o sigui, sí, de part, sí, de tot això, a part, sí, de tot això, és molt maco. Segur que sí. Com, o sigui, bàsicament, vaig llegir una entrevista teva amb un diari d'aquí del país que deia algo així com soc una persona que m'agrada molt tocar de peus a terra. No? Sí. I això em va agradar. Això em va agradar perquè diu, demostra que ets una persona humil, que ets una persona que accepta les coses, però tu ets de les que sé que s'ha de treballar cada dia i picar pedra per arribar a final de mes. No? Bueno, és que des del principi, des dels 16 anys que treballo i no he deixat de treballar mai, i sóc una persona que sap on estic, sí, o sigui, no és perquè hagi guanyat un certamen o qualsevol cosa que ja em puc permetre tot i no és veritat, o sigui, si no treballo, al fi i al cap les meves coses no les podré pagar al final. No, és que això tot, no hi ha ningú que se'n sí, lliuri, sí, Bueno, potser algun arximilionari, però no som, sí, no som majoria. Però és veritat, cal treballar molt per poder portar el ritme de vida que un desitja portar. Sí. Però a vegades, el que diguem, tens la sort de poder treballar amb allò que t'agrada, no? Sí, tant exacte. Fent de model i havent guanyat el World Top Model, sí, 2018, com la teva feina, que avui ara en parlarem també, no? A què et dediques? Treballo a la revista Dona Secret ara mateix, a la revista Més Llegida d'Andorra. Dona Secret. Calla, deixa'm saludar, ja que estem aquí. Nelly i Josep, una abraçada molt forta, me'ls estimo molt, ja ho saps. Sí. Una gran publicació, grans professionals i grans amics, que sobretot és el principal. Sí. Des d'aquí els enviem un petonet, estan fent una gran tasca a nivell social aquí al país. Sí, és la revista Més Llegida ara mateix d'Andorra. No m'estranya, no m'estranya. Està molt bé. Sí, està molt bé. I tu estàs allà també. Exacte, i molt orgullosa de poder dir-ho. Sí, jo de dir que quan la vaig conèixer a la Paula estava jo en un acte
que em penso que em va convidar el president de la Federació Andorrana de Futbol. Sí, sí, em penso sí. que era. Sí. I vaig estar en un acte molt, molt, molt divertit amb un bon amic, també el José Costa, un gran amic personal, i em ve una fotògrafa guapíssima, altíssima, i ve directa, i jo dic, ai, deixa'm posar el més guapo que pugui dintre la desgràcia, perquè tinc miralls, a casa meva ja tinc miralls. I quan arriba allà i diu, em la presenten, diu, és que és la Paula, és la guanyadora del World Top Model 2018, i anava amb una càmera, i a mi se'm trencaven els esquemes. I jo, però no li hauria de fer jo la foto amb ella, perquè és que no, m'estic perdent, m'estic perdent. I em diu, no, és que treballo a Dona Secret. I jo, sí. Hombre, bons amics. O sigui que, quin fitxatge, no? Sí, quin sí, fitxatge, sí, està molt bé. Des de l'agost passat. Bueno, aniràs cap a l'any, ja falta poquet per l'any. Sí, sí, molt bé, sí, contenta per això? Molt, sí. Moltíssim, la veritat. M'agrada molt. I com compatibilitzes això de treballar amb una publicació d'aquí del país com Dona Secret a tenir gales que solen ser més nocturnes, suposo, també? Sí. Sí, no? Doncs, bueno, és... Depèn del moment, és una miqueta difícil, perquè clar, tenim que arribar a tancar la revista, cobrim moltíssims actes, hi ha molt, molt treball darrere d'una revista del país, i bueno, sempre intento, a més que els jefes són, la Neri i el Josep són la clau dels jefes, perquè a part de ser jefes són com més amics també, sí. I m'entenen, es posen en el meu lloc, i si tinc que fer qualsevol cosa de model, i em deixen fer-ho. Sí, sí. Llavors tinc una miqueta, puc fer com una miqueta de les dues coses, sí. Tant de model com treballar a la revista. Això és important. Jo tinc una experiència molt bona, els conec fa molts anys i són persones molt professionals, i des d'aquí vull trencar una llança parlant d'un altre mitjà, perquè a vegades hi ha el tabú aquell de que si ets d'un mitjà sembla que no puguis parlar de l'altre. I jo sóc una persona extremadament agraïda, extremadament senzilla, i el que m'agrada és dir al César lo que és del César. Fan una gran feina, és una gran publicació, tenim una amistat fantàstica, i jo reconec, fins i tot, que alguna vegada, jo també faig una publicació des de fa 12 anys, La Nova Escapada, i jo alguna vegada, doncs evidentment no em dedico a cobrir actes socials com feu vosaltres, i m'ha fet falta alguna fotografia, i li dic, escolta, puc utilitzar alguna fotografia vostra? Sí. Ei, que posaré Dona Secret, cap problema, encara que no ho posis. I jo, no. Sí. El César, el que és del César, no? I a la meva publicació ha sortit Dona Secret i encantat de la vida, no? Hem d'arribar a això, no? El país nostre és molt petit, com per aquells enveges, competències. El mercat es pot dividir de moltes maneres, no? El que fa Dona Secret és un tema d'una crònica social molt ben feta, molt àmplia, sí. I esteu a tot arreu. Que és increïble. Sí. No sé com arribeu, però esteu a tot arreu. I a vegades, a mi em passa, perquè jo vaig a molts actes, intento anar els menys possibles, però a vegades sí. No puc dir que no. I dic jo, ja estan aquí tants de Dona Secret. És que es pensaran que no faig res més que anar a actes, però és mentida, que jo hi vaig perquè no tinc més remei. Però que coincidim sempre. Sí. I això és important perquè et dones compte que feia falta una publicació com aquesta a Andorra, no? Sí, perquè no hi ha cap que expliqui la vida social d'aquí d'Andorra, no hi ha cap. Sí, sí. És l'única que explica tot el que fem aquí a Andorra, sigui d'inauguracions, celebracions... Sí, sí. Tot el que es passa a Andorra, sí. I des d'aquí, i amb tu de testimoni, i uns quants més que ens miren allà al darrere de la càmera, ja, mira, ho diguem per càmera i tot, em comprometo a trucar al Josep i la Neli perquè vinguin un dia a fer una tertúlia aquí al Laurelianament a parlar d'aquesta experiència, no? De ser cronistes socials d'un país, perquè no és tan evident, no? I em penso que estan des del 2013, més o menys, si no m'equivoco, sí. Més o menys, no? Bueno, sí. Fa 4 anys que sí. Està la revista en procés. Per això, doncs jo t'ho dic que ja són 4 anys que aviat es diu, no? Sí. Doncs em queda pendent que farem alguna tertúlia parlant de com es porta això de fer crònica social d'un país, no? Que a vegades és difícil, que a vegades és difícil. Uf, molt. Perquè ningú vol sortir. També és veritat. I bueno, a vegades, però... Però bueno, està molt bé, perquè tu també compatibilitzes la teva, diguem, nova tasca, no? Com a World Top Model, a la vegada amb un mitjà de comunicació que és molt social, que és molt d'actes socials, sí. I que no està tan lluny. O sigui, els que tu fotografies, tindrà que venir un altre fotògraf, com el César, per exemple, a fotografiar-te tu. Sí, exacte. Sí, com va passar l'altre dia. Sí, jo estic davant i darrere la càmera. Clar, està perfecte, està perfecte, està sí. Perfecte. Això és allò que dius, conèixer les dues bandes, sí. Que és el que et fa potser conèixer millor el terreny. Pot ser, sí, no sé. Bueno, des del principi soc molt fotogènica, això sí, també sí, és veritat. Sí, em dono fe, perquè és l'única vegada que m'he fet un selfie
que ha sigut aprofitable. Per què? Perquè sortia ella. Perquè sortia ella. A vegades ens fem selfies i dic jo, amb ella queda bé el selfie. Ningú em mira a mi i llavors diuen, està ben fet. És que dona gust, això, eh? Dona gust. Ets tu la clau, ets tu la clau. Però bueno. Escolta, ara parlem una mica del món en el qual has entrat, no? L'arribar a ser World Top Model és una responsabilitat, primer, de representació de país, sí, perquè ara et tocarà representar i ja has representat el país i encara ho faràs més, però per l'altra és entrar en un món que es veu com molt glamurós, que es veu com molt meravellós, però jo ara et pregunto, i t'ho dic molt sincerament, que em responguis molt sincerament, és tal com t'imaginaves o no és tan preciós com era? No, no és com m'ho imaginava, perquè és molt bonic de cara a les fotos, a l'esdeveniment, la situació és molt maca. El que passa és que després, que és el que em va passar a mi, després de l'esdeveniment, de la gala, vaig descobrir moltes coses que no pensava que fossin real, perquè molta competència, molta enveja. Jo, la primera cosa que vaig dir, abans de guanyar i tot, que vaig dir davant de tot el món que estava allà present, i és que si guanyés o si no guanyés, espero que la persona que guanyi, que ho disfruti i que ho doni tot a Milà. I va ser l'única cosa que vaig dir i clar, realment ho pensava. Sí. I jo pensava que les meves companyes doncs, pensaven igual que jo. Quan em vaig donar compte que no era així, que era tot el contrari. Que no volien que guanyés i vaig veure una noia que li dava patades a una paret i tot perquè va saber que vaig guanyar jo. I em vaig quedar boca badada quan ho vaig veure perquè no pensava realment que fos així. Les reaccions poguessin ser així, no? Exacte. Bueno, això ho hem vist no fa pas masses dies en política també. Sí. Sembla que el normal sí. És dir, donem la mà al guanyador, als guanyadors, o a qui sigui, no? Doncs hi ha gent que no, que té pataletes, que té atacs, que es gira en contra del món i diu, potser el país no està preparat, eh? Home, sí. El país sempre està preparat, no? Jo crec que quan es fa un certamen per escollir una persona que ha de representar un país entre 11 candidates i se t'escull a tu, però no és per atzar, no és per atzar. Algú tens... Algú has dit, algú has fet, clar, que has fet que enamoressis el jurat. Mm. En política és igual, quan es fan uns comicis electorals, doncs el poble és sobirà i sap perfectament el que vol. Clar. O sigui que a mi jo quan veig polítics o veig persones que fan un llibre i resulta que no el venen, i en lloc de dir, doncs mira, potser m'he equivocat amb el tema, potser no era el tema escollit pel país ideal, no, aquest país no està preparat pels meus llibres. Mm. És que trobo d'una prepotència. Sí. Aquest país no està preparat pel meu partit polític. Ho trobo d'una prepotència o una Miss, o una World Top Model. Sí. No han sapigut apreciar. Baixem una mica del núvol, toquem de peus a terra com fa la Paula, que això és molt important, tocar de peus a terra, i acceptar les coses. I estic segur que si tu no haguessis guanyat, no t'hagués agafat cap pataleta. No, és que al contrari, les tres noies que estaven, li vaig donar la mà a les tres, em vaig posar a plorar quan vaig guanyar i les vaig abraçar i li vaig dir ho heu fet molt bé. Clar. I he sigut jo, però podíeu ser una de vosaltres clar, dos. I això és generós. És que... I et trobaràs que aniràs a representar Andorra amb altres certàmens i guanyaràs o no guanyaràs o tornaràs a presentar amb un altre internacional i pensant que ja has aconseguit semblaria que automàtic que podria ser un altre doncs potser no, potser sí. És que clar, això és una loteria. Mai se sap, mai se sap clar, el que vol passar. Però no has de perdre mai la il·lusió i no has de perdre mai allò que es diu la dignitat, no? Perquè sí. Jo això que m'ha deixat bastant parat, no? Donar patades amb una paret, com deien, aquella ràbia. Accepta les coses, la vida s'ha d'acceptar tot. Hi ha molta gent que ha tingut desgràcies, que eren esportistes d'èlit i per un mal accident no han pogut dedicar-se a allò en 20 i pico d'anys i han tingut que deixar la seva professió i no han quedat amargats. Han canviat radicalment de vida i accepten la nova situació. I ja està, allò que es diu amb dos de llancis. Direm així perquè no queda bé. Amb dos de llancis. I ja està, no? O sigui que amb això també ja em va agradar molt quan vaig llegir això de... M'ha agradat tocar de peus a terra. Perquè et parlaven de projectes. Tu vas ser molt prudent, no? Sí. Com està el tema de projectes? Doncs hi ha molts en cap. Hi ha un que es farà segur, que ja ho puc dir oficialment. Ah, doncs vinga, primícia, sí. Ho podem dir ja. Sí, ostres, ja ho podem dir. Tenim primícia, com m'agrada que hagis vingut. Doncs, bueno, Dona Secret, que parlàvem abans, la revista Dona Secret, farà aquest any, bueno, cap al mes d'octubre-novembre, es farà la primera gala de Miss Andorra oficial. Molt bé. Miss i Mister Andorra. Molt bé. Molt bé, o sigui que em podré presentar com a míster.
Ah, no, suposo que deuen unes dates. Sí, bueno, hi ha uns requisits. Sí, uns requisits, vaja. Per alçada potser sí, però per edat em penso que no. Bueno, si feu el Mister Andorra Senior, igual em puc presentar. No, molt bé, sí. Octubre-novembre, eh? Sí, octubre-novembre. Octubre, crec que serà a finals de novembre, si no m'equivoco. Molt bé, molt bé. O finals d'octubre. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. O sigui que bé, bé, bé. Bueno, i aquí ve la pregunta del milió. Tu has dit la primícia i jo vull que diguis una altra. Es presentarà la World Top Model Andorra 2018 al concurs de Miss Andorra 2019? Sí. Molt bé. En sèrio? Sí, sí, em presentaré. Em van demanar si volia ser col·laboradora perquè treballo amb ells. Clar. Si volia ser col·laboradora o participant i, òbviament, vaig dir que participant. Molt bé. Molt bé, que molt és bé, el meu somni al final. Molt bé, molt bé, molt bé. Bueno, a poc a poc aniràs agafant... Aviam, creuarem els dits, eh? Creurem els dits, aviam, eh? Aviam, aviam. Però bueno, a veure com serà la competència, no? Perquè dius cada sí. vegada et dones compte de que dius no, Andorra potser no hi haurà gaires... I et quedes sorprès, no? No, sí que n'hi ha. Hi ha molta gent molt guapa. Sí. I jo sempre ho he dit, que és una pena que no es pugui presentar gent amb una alçada una miqueta més inferior. Sí, perquè hi ha entraríem molta... molts més. Sí, exacte. Hi ha molta gent que conec molt guapa i no pot entrar per l'alçada. Sí, perquè em va cridar l'atenció amb aquest sopar que vam coincidir, que tu també desfilaves, ara fa pocs dies... Sí. De Model C Andorra. Espera't, un dels míster, em penso que era míster Portugal. Sí. Precisament era molt baixet. Sí. No, no sé quan me deis, però... Era molt baixet. Sí. Perquè si vam sortir a la foto i... Clar. Sí, era molt baixet. Sí. Dius, I a més, no. Hi ha una noia també, una noia que es diu Natàlia, que me deis un metro 59. Sí, molt, també molt baixeta. Molt baixeta. Molt guapa, eh? I és molt guapa. Però molt baixeta, sí. I em va cridar l'atenció, com dir uns estàndards, no? De que pensava que per ser míster, sobretot míster, que els homes sempre em penso que és una miqueta més alt que les dones, en sí. campionats, en sí. concursos d'aquests, si la dona és en 1,72 m, per dir alguna cosa, d'home en mínims en 1,75 m, per dir sí. alguna cosa, eh? Sí, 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 sempre és una mica... I clar, el vaig veure tan petitet, ei, que al contrari, que va fer de meravella, eh? Sí. I un míster, un tio guaperes, no, molt bé. Però clar, vaig trobar com molt baixet, i em va cridar l'atenció, no? Vull dir, igual potser... Per aquest certament sí, que va ser escollit, per sí. el Global Mediterrani, sí que... Sí, igual eren més. Eren més, sí, podien sí, escollir gent baixet. Que no sigui tan alta. Sí, sí. No, però va estar molt bé, va estar molt bé. Com valoraries aquesta experiència? O sigui, què has après? He après a desfilar, perquè no sabia. No sabies? No sabia desfilar. Va ser unes noies que van venir de Milà sí. per ensenyar-nos a nosaltres a com fer-ho, a posar, a desfilar, a fer la coreografia i fer tot. Molt no bé. Sabia, era el primer cop que desfilava. Faig fotos soc model de fotografia des dels 16 anys, però... Però desfilar mai. Però desfilar mai, si no és el estàtic, primer cop. No? Sí. Feien fotos tu quieta. Clar, sí, sí. Em diuen, Paula, posa't així i jo així, ficava. Però moure't res, en canvi sí. ara... Ah, és un art especial, eh? Sí, és més complicat del que sembla. Sí, sí, no està fàcil. I a més saber que molta gent està mirant i que està criticant sí. és complicat al sí. final, però a mi em va agradar molt, la veritat. No, m'imagino. És una experiència molt maca. Sempre treus algun tema positiu, no? I sí. aquest és que s'ha après doncs, a desenvolupar-te millor amb una passarel·la. Exacte. Que no es fa fàcil, eh? No. S'ha de tenir molta soltura, eh? Per caminar sí, bé. Sí, perquè és el que molta sí. gent diu, que per ser model només cal una bellesa, i no és així. Ah, tens que també tenir actitud, molta actitud. Precisament la noia que va guanyar a Milà de la World Top Model no era la noia més maca. Però en canvi tothom, era un conjunt fantàstic. Exacte, sí. però caminava amb molta... molta amb soltura, amb seguretat. Sí, no? amb seguretat. Sí. Tenia molta seguretat en si mateixa i caminava recte, sabia on anava. Sí. O sigui, molt segura de si mateixa. I això és el que li va fer guanyar sí. la World Top Model. Jo, al principi del programa, fora de càmera, abans de començar, sempre xerro una miqueta amb els convidats o convidades que ens visiten. Com fem aquí al teatre, ens sentem aquí a les butaques, estem així preparant una mica el que parlarem i fem com un directe molt, molt autèntic, molt fresc, no? Però com estava una mica fumuda i encara ho estàs, jo dic, oi, a mitja hora se'm farà... Que sàpiguis que ja hem passat de la mitja hora. Ah, vale. Dic que t'ho diria, eh? I t'ho dic, ja hem passat de la mitja hora. I jo cada vegada tens millor cara. O sigui, bueno. Se t'està passant ja la malaltia. Dic jo que d'aquí sortiràs curada, eh? Però sí que també és un tema interessant el poder parlar, i això també era una mica l'objectiu de l'entrevista d'avui amb tu, no? A part, que era un plaer tenir una amiga sentada al costat, que era un plaer tenir una persona tan encantadora com tu. Gràcies. Una persona tan humil i tan respectuosa amb tothom, no? Perquè a vegades a un se li pugen els fums, no? I diu, ui, qui t'ha vist i qui et veu. Sí. No?
Això és el bo, que no perdre l'essència. L'essència d'on vens. Clar. I jo et volia demanar, no? La imatge que hi ha arreu del món d'una Miss, d'una World Top Model, d'una Miss Mediterrània, de mil certàmens que hi ha de bellesa, sí, és això. Has de ser guapa. Sí, molta gent. I si ets guapa, ets alta, tens bon tipus, saps somriure, saps caminar, i surts a les fotos perfecte i companyia, com si fossis un florero. Mm. Jo crec que avui, al segle XXI, tot i que hi ha sempre comentaris molt caritatius que diuen que sou dones florero, jo penso que no és així. No, no és per res així. A més que després de tot el que és el tema de model, tens una vida fora d'allò. Tens que tenir cap, tens que saber on estàs, i no és només desfilar i després apa, adéu, que vagi bé. No és així, sinó que tens coses a fer després. A més que per ser model tens que tenir unes característiques, tens que ser simpàtica, tens que ser real. Sí. I perquè si no després també tens moltes crítiques. I serà una polèmica negativa al final. Llavors tens que ser una persona sobretot real, sí, sí, i que sàpigui on està. Bueno, és com el concurs que estem acostumats a veure del Miss Internacional també, no? Sí. Que hi ha una ronda que fan preguntes com de cultura general. Sí, exacte. Com dient, ja s'ha acabat allò de que, ai, que bé som ric, mira quina dentadura, sí, més maca, mira que perfecta la pell, mira que ben pentinada, mira quin cos. Exacte. Parla. Si no és, exacte, i si no és només, sí, i no és només ser Miss de Miss Univers o Miss, sí, no, el que sí, sigui, sí, sí, sinó sí, que a més, a part de dintre del mateix certamen, escolleixen algunes de les persones per ser Miss d'algo. Per sí, exemple, tinc una amiga que és la Fiona i es va presentar un certamen a Xina i era un certamen de Miss Tourism World, sí, i ella va ser una de les escollides per ser Miss Empatia. Llavors, no és només el certament que has estat escollit, no només és sinó, bellesa, exacte, sí, sinó sí, també sí, després dintre del mateix hi ha més coses. Clar. No, cert. Però això també és important de dir, perquè a vegades el que diguem, la crítica és sistemàtica, a vegades és molt automàtica, és molt, el que dius tu, al moment de guanyar es generen 25.000 enveges, no? El món és com és, no el canviarem, malauradament, no el canviarem. Però sí que demostrant que un sap estar al seu lloc es guanya molt més, no? Sí. Jo sempre dic el mateix, una Miss o una World Top Model o una model internacional, com models que hem parlat, com la Claudia Schiffer o la Valeria Matza, que han sigut, sí, models internacionals i que han presentat la gala a Milà, que tu has guanyat aquest any aquí a Andorra, no? Com a representant d'Andorra, què penses, que no les critiquen? I moltes que estan retirades encara les segueixen criticant. Sí, sí. Però bueno, és que això ja és implícit. Clar, però si han sabut estar al seu lloc i han sabut veure que allò no els hi afectava, perquè, com diu el refrany, no? Ofèn qui pot i no qui vol. Exacte. Que a vegades, a mi, és el que diguem, sí, perquè pot dir alguna, m'ho mereixia millor jo. Si et fa il·lusió pensar-ho, però a mi m'han escollit. Saps? Exacte. Com diguen, has d'estar ben orgullosa i has de portar, com es diu, el cap molt alt d'haver, sí, sigut tu. Estem encantats, Andorra, que ens representis tu, també. Moltes gràcies. Ho hem de dir, jo t'ho dic també personalment, però també ho dic en nom del programa i en nom de l'Aurèdia i en nom del país, també ho hem de dir. I sí que parlem una mica ràpidament i breument, perquè tampoc vull allargar-te massa, el tema de la representació, no? Ja has assistit a algun certamen per representar Andorra? Sí, a la World Top Model vaig representar Andorra a Milà, a la final. Exacte, que estava parlant, tens raó, sí. Exacte, la final va ser a Milà i vaig quedar entre les 12 primeres del món. Molt bé, sí, sí. Bueno. Sí, que no em puc queixar. Ho dius així. Sí, bueno, va ho ser... Ho diu així. Vaig quedar entre les 12 millors del món. Em passa tots els caps de setmana. Bueno, ei, no. Senzillíssim, m'encanta. No, molt bé. Sí. I també experiència positiva, no? Exacte, sí. A més, nervis, que també. Ja era gent, amb moltíssima gent guapíssima, amb moltíssim, que tenia moltíssim carisma. Clar. Era molt simpàtica, va sortir amb moltes amigues, sobretot amb una de França, que és impressionant, aquella noia té de tot. I sap francès i tot, tu, mira. Sí, sí. Mira, bueno, jo parlo 5 idiomes, però això vaig saber parlar... Anglès, francès, portuguès, català i castellà. Sí. Llavors, vaig parlar amb quasi totes, menys amb rus i poca cosa més, que ja no arribo tant, però...
però va ser una experiència molt maca, amb molta gent diferent. Molt bé. I moltes nacionalitats, molta cultura diferent, i em va agradar moltíssim, la veritat. Doncs haurem de fer un exchange de llengües, perquè jo de les 5 canvio el portuguès per l'italià. Jo l'italià parlo molt bé, però en canvi el portuguès res. Eu falo portuguès molt mal. Llavors bueno, m'has d'ajudar i farem intercanvi. Jo t'ensenyo italià i tu... I així farem vale, la sisena. Perfecte. Així farem la sisena. Però bueno, doncs molt bé, escolta, de veritat, un plaer de veritat tenir-te avui aquí. Abans de que marxis, no obstant, et vull sotmetre a un petit test, que ja saps que tothom que passa per aquí tenen com unes 25 o 30 preguntes molt ràpides, que ho farem amb una pantalla molt divertida, i aquí ens demostraràs no solament que ets guapa, no solament que ets una gran professional, sinó que a més ets molt simpàtica. Moltes gràcies. Estàs a punt? Sí. Doncs cap al test, que hi falta gent. Paula, preparada? Sí. De veritat? Sí. Sí? Doncs vinga, va, molt ràpid, eh? Vale. Un color? Blau. Un sentiment? Amor. Una fruita? Poma. Un verb? Cantar. Una paraula? Hola. Una beguda? Coca-Cola. Una estació de l'any? Primavera. Un mes? A març. Un dia? 20. Un número? 21. Un viatge? 22. Dubai. Molt bé, m'encanta. Vaig molt. Una part del cos? Cama. Un cotxe? Audi. Una olor? A flor. Una sensació? Sensació? No sé... Ara m'he quedat penjada. Guanyar la World Top Model 2018. Ah, vale, sensació en aquest sentit. Estic vale. Segur que és una sensació positiva, no? Doncs sí, positiva. Doncs aquesta, guanyar positiva. La World Top Model 2018. Sí. Un país? Àfrica. Una ciutat? És que ara diria Versalles. Molt bé. Carai, carai, carai. Carai, molt bé. Una cançó. És que ara no tinc cap al ca... Si vols la cantes. No, gràcies, no cal. No cal. Si no és tot el títol... És que no sé, ara mateix no tinc cap al... La sintonia de la World Top Model. No sé ni quina era. Estava tan nerviosa, no? No sé, A Thousand Years. Vale, molt bé. Un llibre. Perdona si et dic amor. Molt bé. Una pel·lícula. Sempre al meu costat. Una flor. Margarita. T'agrada punts suspensius? M'agrada dansar. I no t'agrada? I no m'agrada estar sense fer res. Molt bé, treballadora. Sí. Tens algun defecte? Sí que en tinc molts. Ara t'ho demanaré. Una virtut teva. Una virtut, soc molt ambiciosa. Un defecte? Soc molt... com es diu? Vull dir que soc molt... Quan vull una cosa ho vull sí o sí, i si no... Impacient. O no? No. Ets... sí. Bueno, vull una cosa, soc molt decidida. O sigui... Sí, obstinada, no? Allò, sí, sí o sí. O sigui, sí. Sí, ho faré sí o sí. Si no em surt, doncs sí. Malament rai. Vale, ho tinc claríssim. Una mania. Una mania. Mordem les urnes. Que no està molt bé. Ella ho diu tot. Diu, que per cert reconec que no està molt bé, però és igual. Un vici. No en tinc. Jo crec que en tens un. Sí? Sí. Netflix. Bueno, sí. Sí. Com mig país, però... No sé, per exemple, deixem Netflix o què? Sí, Netflix. Sí, és un vici. Netflix. És un vici. Un pensament. Un pensament ara mateix, vull arribar a casa. Sí, pobra, que l'estem torturant, eh? Doncs escolta, mil gràcies, i veus que no ha sigut tan dur, no? No està molt bé. M'ha agradat molt. Bueno, ja per acabar, m'havia apuntat una frase molt maca del filòsof alemany Schopenhauer, que deia: la bellesa és una carta de recomanació que ens guanya per endavant els cors. Tu no has sigut una carta de recomanació, ens has guanyat el cor des del moment que has trepitjat el Centre Cultural i de Congressos l'Obradia. Ens has guanyat el cor perquè ets una persona molt assequible, molt humil i molt autèntica. Ens has guanyat el cor perquè, estant malaltona com estàs avui, has vingut i no has volgut deixar-nos penjats, cosa que t'agraeixo molt com a director d'aquest programa, a part de presentador. I també ens has guanyat el cor perquè
el que dius d'Andorra, el teu país, no? I l'orgull amb el qual portes la nostra bandera, la bandera dels tots els andorrans, sí, és el millor que pots fer. O sigui que tindràs sempre el suport d'un servidor, sempre el suport d'aquest programa, sempre el suport del nostre equip, del canal i, com no, del Principat d'Andorra. O sigui moltíssimes que... gràcies. I res, només em resta doncs, dir-te que quan vulguis aquí tens casa teva. Molt bé. Vine quan vulguis, amb càmera o sense, perquè segur que seguirem coincidint. Sí, seguríssim. Tu amb la càmera penjada, que dona un gust que una fotògrafa tan guapa et faci fotos. Jo crec que surto millor i tot perquè me les fa ella. És que de veritat em surto millor i tot. La dona sí que últimament surto millor perquè me les fas tu. Però, de veritat, moltes gràcies. Mil gràcies per haver vingut. A tu. Moltíssima sort, com diuen a França, molta merda. Molta merda. I que el... Espero. Bueno, que entremig, si hi ha alguna cosa entremig de lo del Miss Andorra, perfecte, que tiris cap endavant i que sí, guanyis, i si no, pobre, tu com no guanyis. Que volem, et volem a tu. Et volem a tu que ja et coneixem. Ja et volem a tu. O sigui que ja saps, preparar-te, Preparar-te sí, molt, Sí, sí. I res, fins aviat. I nosaltres, com sempre, continuem, perquè ara ens ve una tertúlia, al tanto, que avui un programa dedicat només a les dones. Perquè hem tingut una gran dona a l'entrevista i ara venen quatre superdones a la tertúlia. Jo estic que no capi, no entro en mi de satisfacció, de veritat, Fins ara mateix. Vine al teu nou espai fresc, Sant Eloi Condis Life, el teu superfresc. Avui, a l'entrevista, parlàvem de concursos, però de bellesa. Diferents. No vol dir que no siguin belles les convidades. Belles amb bé. Les convidades que ens visiten avui. Però avui parlarem d'uns concursos, d'un quelcom diferent, no? Que és un concurs de talents, no? Però no de qualsevol talent, sinó de talents musicals. I de talents musicals joves. Amb tot això ja us estic avançant molt, Avui parlarem d'aquesta fantàstica trobada anual que hi ha, que és el concurs de joves talents musicals d'Andorra, que parlarem amb els artífecs d'aquest concurs, de gaire ja gairebé podem dir internacional, que ens acompanyen avui al plató, però no solament per parlar del concurs, per parlar de les seves passions. I quines són les seves passions? Les confessables, perquè aquesta hora farem les confessables, que és la música. Passió que també comparteix un servidor des de fa molts anys, però que avui descobrirem de la mà de quatre super convidades. I us començo a presentar. Sandra Cuot, com estàs? Bones. Benvinguda. Gràcies. Encantat de tenir-te aquí, ja ho saps. Home, un plaer. Roser Palomero, també. Bon dia. Amigues de fa molts anys, amics de fa molts anys. Molts. I com es diu, de patiments musicals, amics sí, de patiments musicals. Ai. De fa sí, molts, sí, sí, molts. Sí. No direm els quants, perquè estàvem dient, si ho diguem, tiraran l'edat i no val la pena. Sí. Que sí? Deixem-ho aquí. Deixem-ho. Benvinguda, Content de tenir-te. Seguim amb la Brigitte García. Molt bon dia. Com estàs? Molt bé, i tu? Un plaer tenir-te també aquí. Has vist que bé, estem com a casa. També ens veiem tot I sovint. Tant, i tant. Una beuassa, una donassa. Gràcies. I una amigassa. Tot amb assa. Tot amb assa. Tot amb assa, el que sigui, però amb assa. Tot autèntic. I benvinguda, tant. Content de tenir-te. I Gisela Justes. Bon dia. Benvinguda també. Que gràcies. Estava tota nerviosa perquè em deia, és que no he sortit mai a televisió, no, aquí m'han dit que es mengen a la gent i que surts amb un braç tallat, ja veuràs com no. Aquí tranquil·la, que avui t'estrenes i avui perfecte. Vale. I també tens molt a dir.
perquè ets molt jove, i si em permets, diré de tu que has tingut el privilegi de cantar el nostre meravellós himne davant de moltíssima gent al Bàsquet Club Andorra, que sí? Sí. Veus? I si això no és passar nervis, ja em diràs què és, llavors. Allò va ser molt més dur que això, segur. Sí. Veus? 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 Qui volia arribar jo? Qui volia arribar jo? O sigui que avui això és pan comido. Això, pan comido. Doncs com us deia, estem aquí per parlar sobretot del concurs Joves Talents Musicals d'Andorra. No? Què us sembla si comencem? Ara, a partir d'ara ja són preguntes que cadascú que parli el que vulgui. Jo, si voleu, ja callo i aneu parlant vosaltres. O sigui que ja pots marxar, ja, no? Sí, sí. Ens quedem nosaltres. Us deixo aquí, jo ja me'n vaig. Em quedo, millor que et quedis. Però no, si voleu, en sèrio, no són preguntes concretes, simplement donar a conèixer el concurs, parlar de com va evolucionant amb el temps, quan va començar, i a partir d'ara cadascú que parli quan vulgui. Vale? Comencem al principi. Com comença aquesta aventura del concurs Joves Talents Musicals d'Andorra? Com i quan? No? Pues mira, anys, molts anys. Anys, molts anys tenia un altre concurs que es va fer molt gran, molt, molt, molt. Va travessar moltes fronteres i quan va arribar el moment de que es tenia que acabar, no per manca de gent, sinó per coses burocràtiques, sí. Pues bueno, es va acabar. Vaig pensar, prou, acabes amb un agotament una mica important. Però clar, l'escola comporta altres coses, quan ja estàs acostumat a fer totes aquestes, evidentment tens que continuar. I llavors vaig pensar, bueno, pues començarem amb un concurs dels nens de l'escola, perquè així ells pues, també es preparen pues, per als exàmens, bueno, és una manera. Mm-hmm. I així va començar, des de l'escola, llavors a poc ha anat creixent, s'ha anat introduint gent del país, vam començar amb piano, després es van anar acoplant d'altres instruments, sí. La veu, moltes altres coses, després hi ha una cosa ha comportat a l'altra, s'ha anat fent gran, bueno, vam començar en un lloc força gran, un hotel, i a partir d'aquí, bueno, pues necessitàvem més lloc, més puesto, i aquí estem a Sant Julià. Doncs molt bé. Que aquí volia arribar, aquí volia arribar, perquè em fa molt plaer, a més, de ser la televisió de l'Aurèdia, o sigui, Lòria TV, que sigui qui doni aquesta primícia, perquè, si em permets, com dèiem abans d'entrar amb les càmeres, estàvem parlant de que s'ha tancat fa no res. Fa no res aquest acord, no? Re. I m'omple de satisfacció doblement. Us ho dic per què. Primer, perquè serà l'escenari escollit per aquest proper certamen, o aquesta propera edició, millor, amb més propietat, no? Aquesta propera edició del concurs Joves Talents Musicals d'Andorra serà Sant Julià de Lòria. Em fa molt plaer, primer, perquè com a Lòria TV em fa molt plaer de ser nosaltres qui estarem també cobrint tot el tema, però a part d'això també em fa molt plaer, i ara em tiraré una floreta, que sabeu que no m'agrada fer-ho, però que és un honor, vinga, un honor per mi haver compartit amb aquestes guapíssimes senyores, haver sigut jurat durant algunes edicions, no, d'aquest concurs Joves Talents. Que he de dir que m'afalaga molt haver sigut jurat i espero ser-ho algunes certaments més, si ens ho permet el temps. Sí, perquè no, a més vull dir, ets el primer en saber-ho. Ja t'he dit que fins fa una setmana no se sabia segur, però estic enormement agraïda de que es pugui fer aquí a Sant Julià, perquè clar, una cosa ja quan comença a créixer, sí, s'ha de buscar un lloc on es consolidi bé, sí, no? Sí. I bueno, la parròquia de Sant Julià, la veritat és que la porta oberta de bat a bat quan vam intentar entrar-hi. Però vigileu, eh? Us ho dic perquè ja fa 6 anys que faig tele en aquesta parròquia i la meva padrina era l'Aurediana, què voleu que us digui? I encara sóc accionista de la Mútua. Però escolta, però és que a part d'això, aquí tot triomfa. Aquí és una parròquia que la gent, no, de veritat, no ara, però massa a part, aquí tot funciona, la gent es mou moltíssim. Quan hi ha actes, s'omple sempre. O sigui, és una parròquia que respon socialment i culturalment. Sí, sí. Bueno, fa molts anys també... l'Orquestra Harmonia, que sí, la Sandra era petita i formava part i ara de gran amb un altre nom, evidentment, però també van vindre aquí moltes vegades a tocar. Doncs felicitats, perquè quan s'arriba a Sant Julià és perquè la cosa ha crescut molt ja. Bueno.
O sigui, pues ja us felicito. Sí que és veritat que en tot el país hi ha més centres culturals, hi ha auditoris, hi ha més teatres i grans escenaris, no? Però és curiós doncs, que realment que no et tanques només amb una parròquia oberts a tots, i va ser Sant Julià qui realment doncs, ens ha obert aquesta porta, ha confiat en nosaltres, i doncs, per aquesta cultura d'aquí de Sant Julià i per aquest concurs nostre musical, doncs... Cap a Sant Julià que hi falta doncs, gent. Perfecte. Perfecte. Doncs encantats. No, i a més no solament això, sinó pensa que també ha agafat un caire certament més internacional el concurs. Sí. Perquè el que deia la Roser, no? Al principi que va néixer com un petit assaig perquè els nens de l'escola poguessin doncs, provar el que és tocar en públic i que s'acostumessin, poguessin competir i que s'acostumessin al que és competir per al tema musical, però clar, ha anat creixent i clar, jo recordo la darrera entrega de premis del festival últim, quan, i escolta, ni ballars. I gent de fora, que no vol dir que els de país no siguin bons, però vull dir que Déu-n'hi-do el que va venir de fora també. Sí. O sigui, si ja comences una fora, és que ja sona. Sí. Ha sigut poc a poc cada any anar veient com va, com funciona, i a cada any ha anat creixent, ha sigut un pas més, pujar algun esglaó més d'aquesta escala, i l'any passat realment, que és que va prendre una diferència, inclús... està obert a tots els instituts, totes les escoles de música d'aquí de tot el país, però ja obrint fronteres i també anunciar-ho fora, van vindre de Barcelona, i veient doncs, la resposta i la participació que hi va haver, doncs ja van veure, ojo, dic, aquí hem de fer un canvi, és un pas gran, és un altre nivell, no és canviar el xip, volies un altre espai, vols un altre lloc. Més. I per aquesta propera convocatòria d'aquest any, del desembre, doncs també ja hi estem preparant doncs, d'obrir fronteres a tot arreu. Un sarau important, esteu preparant un sarau important. Espero que sí. És una oportunitat. Estem parlant dels joves de diferents edats, i en diferents franges, però clar, com que ho hem viscut nosaltres des de petites i sí que és la nostra passió, i veus el que t'agrada poder, en el meu cas, cantar o tocar l'acordió, el piano, qualsevol el violí. Sabem el que és i el que disfrutem. Vols donar l'oportunitat a tots aquests joves, nens i nenes, de que ells també tinguin en el seu moment la il·lusió. Ojo, Alfred, i no t'hem dit, que hi ha premis xulos, que el premi és molt important, parlarem, que jo de petita m'arriben a dir, escolta, que hi ha això, que hi ha això. I jo vaig. I jo ni m'ho penso. I doncs, com que has viscut de l'altre costat d'anar a càstings, concursos i coses, dius, no, i doncs això ja ara és ho vols oferir. No, i quan estan passant les proves, no? Quan estan passant les proves, veus, vas pensant, ostres, aquest nen, els nervis que està passant, el que ha arribat a estudiar per vindre a fer aquesta prova. El sacrifici perquè que fan, vol... l'entrega que tenen, no? A veure, jo penso que és maco. És maco perquè arriben ells comencen a veure... Arriben amb il·lusió, els veus allí que estan preocupats després... Es fan com formals, de repente. Sí, disfruta i doncs ja veure les cares que fan i satisfacció i el seu somni... Bueno, aquí tenim membres del jurat, organitzadors, aquí tenim de tot, però tenim també una concursant. Perquè tu també has concursat i també has guanyat. Escolta, començarem per aquí, perquè no ens parlarà aquesta dona, no ens parlarà. Si no la burjo per aquí, no ens parla, Diu, jo vinc, però jo no parlo. Bueno, ella també ha gravat el seu CD, perquè és un dels premis... Que un dels premis, és el que diguem, ara ho comentaràs, sé també l'experiència que vas viure, però jo sé que un dels premis era gravar un CD, una productora musical del país, permetia amb un estudi professional d'enregistrament gravar l'instrument que toqués. No? Sí. Això també està molt bé. Explica'ns una mica l'experiència de participar i de gravar. Bueno, l'experiència de participar et quedes molt satisfet perquè és un fet que et fa créixer tant interiorment com ja per al futur exteriorment. I l'experiència de gravar també és un fet de que quan al cap d'uns anys recordes que has intentat participar en un concurs i que vas poder guanyar i gaudir del premi, i és un fet que
interiorment fa créixer molt a un mateix. Sí. Si no ho oblides mai, això, vaja. Sí. Són d'aquelles petites coses de la vida, que quan després ja ets molt vell llegir, recorda, ara que no tinc l'asiàtica, recorda'm allò. Home, que... no ho facis. Perquè no ho dic, perquè és que estic amb asiàtica, per això us ho dic, no. Que em va enganxar en ple debat el dia abans del debat televisiu polític, bueno, i em van tenir que posar un tamboret perquè no em podia moure. Això és els nervis. Jo, sí, sí, però jo vaig aguantar. No et dic com vaig aguantar ni com vaig acabar, però vaig aguantar. Doncs per això t'ho dic, que quan ja siguis gran, allò que puguis recordar, aquests petits moments són els que fan viure. No? Sí. Aquell moment que vas tenir, en el moment que vas sortir al mig, amb tot el camp ple del Bàsquet Club Andorra, el nostre equip, a cantar l'himne andorrà. Que jo, ja sense cantar-ho, només d'escoltar-ho, ja m'emociono. Sí. Imagina't cantant-lo. Devia ser, tenies tenir la llagrimeta aquí. Sí. Ja. És, això són moments que no s'obliden mai. Mm. Són honors, honors sí, jo que penso no s'obliden que se'ls donen unes oportunitats. Sí, sí. Com maques, no? Això és un tema que també podríem parlar. Això t'ho demano, com a músics que sou, no? Andorra dona oportunitat als talents musicals? Podeu ser sinceres, eh? Tant als joves com als qui com els no ja joves. Som ja estem... sí. Grup, cantants o exacte. Músics, sí, sí que és veritat que hi ha, alguna cosa, però costa, eh? Costa. Encara hi ha camí per fer, eh? Allò que ens diuen sempre, no? De que és veritat que està obert a culturalment i amb concerts, està molt bé i és important a nivell de turisme, a nivell del país, que vinguin artistes, cantants, en tots els gèneres, no només amb la música, en teatre, cinema o el que són tot actuacions. Està molt bé que vinguin de fora, vindran turismes o alguna cosa, però jo sempre he dit, a cada cop que vingui algun cantant, aprofiteu els que som del país algo. Per clar. Fer alguna cançó, sí. Per sí. Fer de teloneros, sí. Sí. Allò, doncs aprofita aquestes ocasions sí. Que són importants, que és genial, que, sí. Que el país ens porta artistes molt bons sí, a tot arreu, en les diferents parròquies, en els diferents comuns ja se n'encarreguen. M'ho estàs dient molt finament, ajudar els artistes clar, del país. Clar, aprofiteu... És que ho podem dir així, no passa res. Aprofiteu l'ocasió de que hi ha una actuació... Recordo fa anys, se'm va donar l'oportunitat de ser telonera d'un artista que venia en concert, pots dir de qui era, eh? Pots dir-ho. Sí, no, era Àlex Ubago, fa molts anys. Oh, no, res, sí, mira, passava per aquí a la pastisseria, era l'Àlex Ubago. Jo prenc cafè amb ell cada dia. Ho dic perquè fa uns quants anys. Bueno, i què? Digue-ho, dona, digue-ho. No, i encantava ser el comú Escaldes en aquell moment, però és igual, qualsevol comú sempre tenen concerts i activitats culturals. Doncs sí que dius, doncs, aprofitar... Però és important, és veritat, donar sempre recolzament als grups del país. Jo sí que, i no és demagògia ni falsa modèstia, sempre, ja no dic que amb l'Òria TV, també ho dic a Andorra Televisió quan he estat durant més de 15 anys, sempre he donat prioritat als grups del país, perquè trobo que les televisions que són del país, el que tenen que fer sobretot és publicitar el nostre. Evidentment que som cronistes de tot el que passa. I evidentment si hi ha gent de fora que venen a per grans concerts, en parlarem igual, però com a notícia. Però la prioritat aprofiteu sempre ha d'estar... Sí, mira, donar l'oportunitat. Dintre dels membres de jurat d'aquest any hi havia el Quim Salvat. Sí, home, sí, jo també he estat passant pel bueno, programa. Pues, ell, el seu premi era que ara amb el seu concert, que farà el dia 8, el 18 de maig a Ordino, els guanyadors del concurs cantaran i tocaran amb ell. Fantàstic. Llavors dius, pues vale, pues totes aquestes coses jo penso que amb la gent nostra, la gent jove del país, sí. I no tan joves igual, se'ls ha de donar molta sortida, sí. Perquè hi ha gent molt bona, el que sí. Passa que com que és un puesto petit, doncs, sí. Bueno, deixem-los sí. Que no d'això, sí. No, és que hi ha gent molt bona, el sí, que sí. Passa sí, que no se li dona una oportunitat, sí. Com el que estava dient la Brigitte, no? De fer vindre gent de fora, que està molt bé, sí. Però aquí dintre donar-los aquestes oportunitats amb aquesta gent. O sigui, nosaltres que estem a dintre dels assajos, de portar-los d'un cantó cap a l'altre, perquè hem de deixar la meitat de coses que estem fent, perquè això és sí. Molt important. Sí. I ells ho saben. No, no, aquest fi de setmana vam anar, sí. Com vam anar, perquè tenen el seu assaig general. Sí. És igual, sí. Després tinc una altra persona que ve només per aquell dia, perquè clar. Està estudiant fora. Només ve per aquell dia i se'n va l'endemà mateix. Sí, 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 sí. Vull dir, no, saps, aquests sacrificis jo voldria que se sapiguessin. Sí, com sí. Si més no, que la gent sàpiga que no és arribar allà, sí. Seure i un no. Concert. Apa, adéu i no. S'ha acabat. No, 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 hi ha moltes feines. I la gent que estan donant aquestes oportunitats, saps? També, vull dir,
Ara, un dia d'aquests, tinc que anar a un concurs fora d'aquí, que faig de membre de jurat. Vale, me'n vaig amb la cartereta, més que res perquè a veure si podem fer amb aquest concurs un intercanvi de gent, sí. Aquesta gent d'ells, sí. que són joves i que els que guanyin, a veure si els podem fer vindre aquí, sí. I al revés. Està molt bé. Jo vaig també amb que els que guanyin d'aquí puguin anar allà. A veure, no necessàriament han de tindre un nom. És tant la passió i tal el que ens agrada, sí. Que ho fas, com sí. Tu deies d'aquí del sí. Programa, el sí. Presentes el teu dia a dia, forma part de la teva vida. Nosaltres sí. També, igual. Vinga, igual. Doncs. I surten coses. Sí, sí, sí. Aprofites en el teu dia a dia el que hagis de fer. Escolta, doncs, saps que aprofito, aviam, si per aquí podem obrir alguna porta. I tu saps millor que ningú, i tu saps millor que ningú, que el que es fa amb el cor sempre funciona. Sí. Sempre funciona. Intenta cantar no sense passió. Intenta, bueno, no, intenta cantar sense passió. Se, la gent és sí, és com però va, sobretot, va. Alfred, sí. Estirar aquesta gent. Sí. Perquè aquesta gent, sí. Et diré que hi ha molts moments que diuen... Ostres, ara tinc que anar allí, sí, ara sí. Tinc... Clar, sí, són joves, sí, sí, no, però sí, tenen sí. Que tindre els altres, que som nosaltres... Estirar dir, el carro. Doncs pues no, el carro, ho has sí. De fer. Sí, sí, sí. Claro que quan hi ha els resultats dius, ostres, tu, que contenta que estic, o que content que estic, sí, perquè, sí. Bueno, perquè han hagut els altres que estem agotats, però que sí, que agotats sí, no, amb ganes. Que no perdin la il·lusió. Que ho feu amb carinyo. Sí, sí. Que a vegades allò els sí. Matxaquem. Vinga, que pots treure sí, i pots fer més. Ara toqui assaig, sí, ara toqui assaig. Però si és que... És no, és que no. Hi ha assaig, s'ha de fer. S'ha sí. D'agafar de la corda i estirar. Mira, si, si, no... un debat, si fos un debat polític, hi hauria una persona que encara tindria minuts per gastar. Sí, que és la Sandra, que no n'ha gastat gaires. Però no, no. I penso en tu, perquè clar, jo com que ja dic, he estat diversos anys i em fa plaer de seguir sent jurat i membre del jurat, i veig aquesta senyora, la meva estimada Sandra, que fa també dies que ens coneixem. Molts, però també. Molts dies. Molts. Molts dies. Molts. Deixem-ho aquí, molts dies. La veus, el jurat allà, i ens arriben les partitures del que toca. Has vist? I ja veus allà, pam, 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 pam. És que necessiteu remena algo. Una quantitat de feina ho tinc i com allà. Si no fos res. Has vist? Bueno, sí. Perquè jo penso... Al fet... Organització. Sí, ja, estem, organització. Ja estem al cap del carrer, no? Hi ha una cosa que és organització. Sí, sí. O sigui, cada tant, un sí. Té la seva feina. Sí. I aquesta feina és, la tenen que saber fer al 100%. Possible. O sigui, el meu pensament amb la Sandra és jo pensar i ella vindré. No és que li hagi de dir, Sandra, m'has de... No, perquè... Tenia telepatia, ja. Si, ja, és que, hi ha gestos o... Ja, o... Sí, aquí està. Sí. Gestos, no? Hi ha gestos, mirades, això, saps? Que ja ho saps directament. Que tot això sí, sí. No es fa d'un dia per un no, altre. Sí, es sí, fa sí, sí. A còpia d'anys. Ella ho ha viscut des de petita, sí. O sigui, totes aquestes coses ja no li he d'ensenyar res, no. Perquè ja sap el que ha de fer. D'aquí que, clar... Quan hi ha els sí. Membres del jurat que esteu allí, necessito una persona sí. que de veritat sàpigui en aquell moment el que ha de fer, que si les partitures, que si les de secretària... Qualsevol... Clar, totes aquestes coses, la Brigitte farà una altra cosa, evidentment. És lo xulo de tot l'equip, sí. No només per preparar-los a ells, sinó també el treball entre clar, nosaltres. Que sigui tot brillant i tot perfecte. I doncs, no? Cadascú sí. Té una miqueta el seu sí, rol, el sí, seu sí, paper... Sí, sí. I el meu és molt diferent. Jo sóc més el tema animació, que estiguin tranquils... Ei, cap problema, que no es menjaran, que no es menjaran. No, però és molt important. Sí. Doncs, sí, sí, sí. Potser la Sandra no. Sí que cuida més del jurat, del tema més... Jurat, tècnica... I doncs de la part més sí. Animació i, no, però jo recordo, i que els sí. Participants, vinga, va, pues, tranquils, disfruteu. No, i que surtin tranquils, que no doncs, sí. Sembla que no, pues, intentes calmar-los. Perquè els nervis resten molt, eh? Sí, ja ho sí, saps, tant, els nervis sí, resten sí. Molt. I quan són tan nerviosos, no, hi ha d'haver una persona també que digui ei, fem-los riure manera, una mica, que estiguin sí, tranquils. D'això no? Se n'aprèn i ells n'han de fer moltes. Sí. Però saps per què ho saben fer? Perquè ells ho han fet. O sigui, és com aquell que, a veure, frega això, però si tu primer ho has fregat... mai, si com vols saber no, fregar. Dir, com s'agafa això? Claro, com s'agafa allò que tu això que deien també de les oportunitats, sí, també sí. És una... Clar, cada setmana ens veiem, anem fent classes a l'escola i vas preparant-los, però aquests directes, aquests concursos i aquest contacte... Això et dona vida. És una classe més, és una lliçó més. Exacte, exacte. Per ells. Si per un músic sortir a un escenari, ni que sigui a presentar, és enfrontar-se a un públic. Sí, i això sí. És com més sortiu, més taules teniu, no? Clar. Això és clar, és com tot, és com el periodisme. Quan el primer programa que fas, mare meva, quin desastre. Clar.
Sempre sí, és un desastre. Però, bueno, el programa sempre, però després dius, se n'aprenen de tots. Algú he après. Sí, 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 sí. Poc, poc, però diu com a mínim, no, algú aprens. Però és que se n'aprèn d'això, dels errors. És l'experiència, l'experiència. Vull dir, les coses no han sortit bé des de la primera vegada. Sí. Totes les coses, i és el que passa amb la cultura, són anys. Sí, sí. Aquell que digui, no, jo amb un plis-plas, ja està. A veure, són... Ja pot passar que sigui a aquest tipus de concert de vindre, d'un plenar i marxar. Sí, sí. Aquest altre tipus d'esdeveniments, els concursos, aquests nens que van pujant, que els has vist de petits i que els has vist plorar i els has vist riure i els has vist penjar moltes vegades les partitures i després tornar una altra vegada. Totes aquestes coses és anys i anys i anys. Sí. I el bo i l'encant que té de que cada concurs o cada concert nosaltres amb el grup o de cada classe amb cada alumne és que cada dia i cada un és diferent. Sí. Cadascú té la seva personalitat, cadascú té la seva manera de fer. Cada any, cada concurs arriben nens o nenes amb maneres o de fer diferents. Sí. I doncs ja fa que canvi, va evolucionant. Sí. I l'encant que tens tu en aquest cada dia o cada setmana és que inclús amb el mateix alumne o amb el mateix grup a cada cop és diferent, que com estiguem són... És com nou cada vegada, no? Clar. És com una experiència absolutament nova, no? Exacte. Que és el mateix, però com que la persona és una que fan diferent les coses... Però gràcies a això s'evoluciona. Clar, nosaltres ens seixem amb ells. Sí. No és allò que diguis, bueno, a veure, mira, et donem això i a casa no, tal dia... Ensegem, estem allí ahir mateix vam començar i vam acabar no al cap d'una hora, al cap de 3 hores, bueno, o no estava pas previst, però teníem que acabar aquell assaig, teníem que fer-ho bé. Bueno, és que... Les primeres que nosaltres ja ens ho sabíem, per exemple, no? Però si hi ha una persona jove que en aquell moment, oh, és que estic de vacances, no? Estàs de vacances, però és que això s'ha de fer. Sí, no es pot ser mandrós per aquestes coses, no? Si volem que es funcioni... I nosaltres ho farem amb tu fins al final. És la constància. Perquè sabem el que hi recolliràs, perquè nosaltres ja ho hem fet. Ella ho ha passat amb moltes facetes. La Brigitte, evidentment, també, amb el seu moment, però la que he vist des de petita ha sigut a ella. I totes aquestes coses... Clar, totes aquestes coses... Ella estava abans que existís l'escola, ja. Qui? Ella, ja estava abans de l'escola. No? Perquè jo al solar aquell, abans d'aquestes edificis, ja vivia allà amb una tenda de campanya. Et diré encara més. Tu ja vivies allà. No, perquè aquesta escola no era. Era encara una altra abans. Ja és broma. Però vull dir que ja és una pedra més d'aquella casa. Des de l'any que la Rosa va obrir l'escola, el primer any. Quasi res, eh? Quasi vaig néixer, veus? Però ara parlàveu d'alguns concerts que havíeu fet quan eren petites. Jo recordo d'aquella orquestra d'acordions fantàstica. Harmonia. Que hi ha tot dones... mares i pares, ja, doncs jo havia col·laborat amb algun concert d'aquells, perquè també jo ja donava classes a l'escola llavors, també, ja fa dies també, i van ser uns anys i més no vaig estar, però sí que recordo que havia participat amb algun, que ho havíem fet a la sala d'actes del Comú d'Escaldes. Sí. Però a banda d'això s'han recorregut des de petits, Europa entera, hem anat amb els acordeons d'un cantó cap a l'altre, però clar, ells tenien una recompensa després, o sigui, hi havien que era de concurs i després a visitar el país. Nosaltres anàvem sempre amb els autocars Nadal perquè ens ha fet sempre molt costat amb tot, perquè sempre estaven allí. Totes aquestes coses, hi han hagut les coses que han estat molt divertides i les coses que han estat molt serioses. Bueno, tot és... No estic parlant de coses no divertides, perquè tots els viatges eren divertits. Sí. Però totes aquestes coses jo penso que ells... Sí. Han après ja de molt petits, des dels 6 anys han anat aprenent. I els han enriquit. Els han enriquit, clar. I ha fet les persones que són avui, no? I sé que ho han trobat a faltar. Sí, però no els esteu parlant... No els perdut de vista, però ho han trobat a faltar. Però bueno, aquí parleu molt de que si tot Europa, que si no sé què, que si gravacions, que si concursos, que si tal. I no estem parlant del més important, no vol dir que no sigui tot el que hem parlat important, però no estem parlant del més important, que aquí tenim a 4 persones que formen part d'un grup que són 7, i que es diu el Torb. Artitorb. Ai, perdó, jo ja he dit el Torb directament, ja. Artitorb, tens raó. Sí, com el vent, Torb com el vent. Sí. Això del seny i la rauxa, no? Sí. Qui és la rauxa i qui és el seny, ara ho decidirem, eh? Però sí, molt bé, gràcies per l'apunt. Veus, sempre espifiem alguns, els periodistes, sempre se'ns oblida algun nom. Doncs Artitorb, que sou 7 membres, que m'agradaria saber, bueno, els 4 que esteu aquí, però qui més falta?
Doncs falta el Dante Falòtico, sí, que és bateria. Sí. Després la Marta Mas, que sí, és la segona cantant. Sí. Brigitte és la primera. Molt bé. I després ens falta el Xavi Moreno, que ell és el que també ens enregistra. Polivalent. Però que tècnic, fa de baix. So, càmera, home orquestra. Toca el baix també. Sí. Home orquestra. Sí, és el que fa de baix, sí, sí, claro. Bueno, aquí la Sandra jo la veig que amb tota una diligència fantàstica quan estem allà al jurat, que ens tracteu sempre molt bé, tot s'ha de dir. Hombre, i estem allà, ens passa les partitures, els noms, tot correcte, els bolis, tot. No falla mai res, i de cop quan està tot a punt, diu tot a punt, sí, agafa la càmera i clac, sí, deixa la càmera i segueix. I poso, sí, abans de és tot... com perfecte. A veure, abans robot de tot poso els com... micros. Sí. Els micros també. Els micros. Ets un robot o ets humana? Mira, ho he de veritat, jo, perquè... com les navalletes aquelles, per tot. És increïble. Tot. Els no tamborets, els micros, el faristol. Jo pa todo. No, però sembles anglesa. No s'immuta. Quan no. Et damunt, fa així, llavors... I no has vist que canvio la cara? Crec. Per cada cosa tinc una cara. Seguim, podeu començar? Pam, pam, pam. Sí, per cada cosa. Sí, sí, tinc no, una no. Canvia diferent. Sí, sí. Home, perfecte, eh? Des d'aquí jo et faig un aplaudiment, eh? Des d'aquí jo et faig un aplaudiment, perquè això costa molt, eh? Per jurat s'ha de ser sèrio. Sí, sí, sí. Després, al moment... Ai! El micro, corre, corre. Sí, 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 corre, i amb els meus talons, això sí, en aquell moment. Això de ser sèrie i totes aquestes coses, no, jo no podria. A mi passa igual. Jo me'n vaig al cachondeo amb els nens. Clar, és que a mi em diu, s'ha de ser sèrio. Jo no sé per què em convideu, llavors. Perquè és un problema, és una incoherència. No, jo de sèrie no he sigut mai. A veure, tens el teu moment, quan no, sí, veus sí, que estàs no, apuntant. Perquè Art i Torp sempre estem convidant a un, ah, sí, de lo que estàvem dient, ojo, dels grups d'Andorra, no? Dintre dels nostres concerts sempre estem convidant a un sí, músic que no forma part de nosaltres. Ves al tanto. Vigila que qui sap si algun dia pots sonar al telèfon. Has dit que aquí a Sant Julià, sí, quan fem alguna cosa, sí, s'obren més portes, això cert, va endavant, cert, cert, tira cert, cap cert, amunt. Cert. Doncs ja... Ho has dit tu, eh? A no? Buen entendedor, poques paraules basten, no? És aquell no, refrany sí, que diuen de frontera del riu Roner cap avall, no? Doncs déu-n'hi-do, sí, eh? Que ves traient el sí, violín, sí, que nosaltres sí, sí, anem traient els acordions ja, i els micròfons. Jo estic amb goig, perquè ja fa molts anys que formo part de l'Escola Harmonia, i bueno, i també t'ha vingut una evolució a l'escola, perquè també ara forma part d'una cadena anglesa, també de la Royal sí, sí, Associated sí, Royal Schools of Music de Londres, no? I venen des de Londres a fer els exàmens i tal i qual, i jo estic encantat, però vull dir que els dimecres és el meu dia, eh? Per això no enregistrem mai en dimecres, perquè és que no pot ser tot en un sol dia. I els dimecres no existem mai. Tots serios, eh? Sí, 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 sempre. Vull dir que... Sempre, sempre, sempre. Ja riguem prou després. Eh? Sí. Que hem tingut moments molt coses, divertits. Però en aquell moment sí, ha de ser... Sí, ha de ser, però... ha de ser a l'alçada. Eh? Cada cosa al seu lloc. Cada cosa al seu lloc i tot amb la seva alçada. Mm-hmm. Però no dissimuleu. Aquí cada vegada canvieu de tema per anar cap on voleu. No. Aquí ara, Art i Torp. Quan neix Art i Torp? Què és Art i Torp? Art i Torp fa també 1000 anys que existeix. Filla meva... Però hem anat evolucionant, sou també tot. Sou del Juràssic Superior, jo no ho sabia. Sí, era xulo, sou patrimoni de la humanitat, ja. Sí, no, i tant. Com en Altamira, com les dues Altamira. Ja, saps no, el que passa? No pot ser, això. Sempre hi ha uns elements que sempre hi som. Sí. La Sandra i jo. Elles, per això s'hi fiquen juntes, eh? Perquè la Sandra i jo va néixer amb Art i Torp. Hi havia tres o quatre persones que ara no hi són. Ja no hi són. Sí. Vale. Què passa? Nosaltres ens decantem molt cap al tango argentí, tot i que hi ha d'altres músiques. Sí, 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 bueno, no? Sí, sí. Però bueno, la nostra base és el tango argentí. Piazzolla i tota la aquesta... Les casecitas de Buenos Aires tienen un que sé això, viste? Per exemple, no? Sí. O sigui, el tango de concert. Llavors, aquí vam néixer, vam fer els nostres concerts, però clar, arriba un moment que la gent o es casa, o se separa, o tenen nens, o el que sigui. O és igual, la Sandra ha tingut nens. Jo he fet nens, tota aquesta evolució, eh? Però bueno, aquí estoy. Separada no. Però bueno, ella ens ha anat quedant. Sí, sí. Ha anat marxant un element, s'ha tingut que incorporar un altre. Cada vegada que s'ha incorporat un element, les peces les hem tingudes que tornar a començar a estudiar. Clar. Perquè tornar no és començar, allò de dir, bueno, a veure, escoltem, sí, toquem. Sí, no. És partitura, sí, sí, i... Sí. Torna a vegades, sí, sí. Fem un concert, fem dos concerts, catacrac. La persona, una altra persona, també, o es casa, o se'n va, o... Ostres, va, busquem un altre. Entre, tornem a començar a estudiar.
I així ens hem passat 5 vegades. O sigui, Garritot sempre ha estat. 5 vegades. Al món mundial sempre ha estat. Sí. Fins i tot m'ha passat, a mi. O sigui, jo dintre d'Artitor tenia el que va ser el meu marit, que era percussionista sinfònic, i un dia va marxar. Doncs pues vam tornar a tornar a començar. Doncs tornem a buscar un altre percussionista. El nom del grup, si ho ha quedat, és l'evolució. Sí, ja hem anat entrant. Sí, és l'evolució. Al final saps què hem fet, Alfred? Hem dit Artitor and Friends. Sí, sí. I doncs, sí, ja està, els friends que vinguin quan vulguin. Hem deixat la porta oberta i doncs a cada cop la idea és que hi hagi un convidat. No? Clar, clar. Fet així, clar, clar. No? Bueno, fixa't que el convidat, sí, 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 que havia la Marta, prova és amb la pianista. S'ha quedat, però és que ara quan hi ha convidats es queden. Ara els perquè convidats bé. Ara es hi ha lloc que marxin. Perquè s'ho passen bé. Perquè s'ho passen bé. L'última pianista, pues, també igual va passar, que va acabar, i com que ella era en aquell moment invitada perquè havia guanyat a Joves Talents, catacrac, ja s'ha quedat. Vam convidar a Marta perquè fes una cançó a dues veus. Estic bé, estic bé, em quedo. Saps què? Que es quedi. No, una, dos, tira, o sigui, una, dos, que ara sou set, però d'aquí a dos anys pot ser 18. El Xavi Moreno, el que ens fa de càmera i de so. Podria tocar jo el baix. Sí. Ah, vale. Vinga, vinga, ja està. Sí, sí, ja, sí. Alfred, ja t'hem dit que en el pròxim concert volem un violinista. Violí, però ja el trobem, ja el trobem. Saps, però escolteu, si algú sap tocar les baraques, que es posi en contacte, també. Perquè potser amb algun dels tangos podem posar una mica. Que ho tinguin clar, que s'hi queden després. Sí, sí. Eh? Ojo, fem arranjaments, que sí, ja tenim, sí, una base i experiència, sí, amb arranjaments, sí, i s'afegeixen les maraques. Com, sí, diuen aquí, gato encerrado. Sí. Venen per una actuació i es queden a viure. Sí. No obliguem. Deu ser per algo, però és clar, cada vegada hem començat a estudiar les peces amb els elements nous que han anat entrant. O sigui, com tot és contínuament canviant, com el món. Tu t'imagines el que és estar estudiant cada vegada amb una persona nova, clar, totes les peces que saps, perquè has de posar a l'altura aquella persona, no perdis els nervis, que més d'una vegada ha pogut passar, jo la primera, sí, perquè tinc, sí, el meu caràcter. Sí. Però què vols dir? Sí. No, no, que sí, que sí, que sí. Jo a vegades quan em mira em fa por. A veure, Pues això és el que ara li ha... Matia, ni t'explico. És el que ara li ha passat a la Gisela. O sigui, ara fins que la Gisela, com a pianista, ha estat a l'altura, doncs nosaltres hem tingut que anar tornant una altra vegada. Sí, però espera, deixa'm demanar-li a la teva neboda. A veure. Com es porta això d'estar amb un grup musical bo, amb audiència, amb gent que us segueix i que els agrada molt el repertori que teniu, però que, a part de ser la teva tia, més a més, perquè sí, perquè no ho sabíeu, és la seva tia, és la tata, jo sóc el tata de la meva neboda, doncs ella és la tata d'ella. Sí, que és la tata, que estem a l'escola i tots diem tata. Exacte, és la tata de tots, però bueno, però com es porta això d'estar amb la tata, però més a més que sigui la directora de l'escola on estàs, que a la vegada és la directora del grup, bueno, com es porta això? A veure, aviam què dirà. Mira que sèrie s'ha quedat. T'està mirant així, A vegades, a mi se m'ha escapat la primera sempre dir-li tata, però dintre de l'escola no deixa de ser la directora. Clar. Però sempre... És la tata. Sí. Clar. Llavors hi ha una relació, però... És que jo m'imagino, tu, el príncep d'Astúries, avui rei d'Espanya... Bon dia, majestat. Majestat. És mon pare tota la vida. Clar, ja saps? Diguem-li tata, també, no? Clar, diguem-li tata. Ja està, diguem-li tata. Sí, ja està. Sí, sí. No, però això és xulo, no? Sí, a veure, per exemple, en els concursos i això, sí que ja passa més a directora, llavors la de tata es queda apartat, però després ja no. És en diferents moments... Ja saber com... estar en el lloc que toca en cada moment. Exacte. Però t'estava mirant... Ho té però, clar, però ara, amb aquella cara de geni que té, perquè no, és coneguda pel seu geni, sí, Que jo faig que la conegui, té geni, sí, però el bo, meu gust però també bo, ho sap. Però és un tros de mantega, Molt geni perquè s'ha de tenir, però és un tros de mantega. Però a part d'això, t'estava mirant ara i li caia la bava, No, però m'ha sorprès molt tant ella com la seva germana, perquè la seva germana també fa el mateix que ella fa, acordeó, piano, cant, exàmens, concerts, anar d'un cantó cap a l'altre, vacances... Mai m'han perdut el respecte, sí, mai. És important. Inclús quan no estem a l'escola. O sigui, sí. I a l'escola, si ha d'anar al lavabo, també m'ho demanen. Sí, sí. O sigui, mai. I no és una cosa que els hi hagi dit jo, és que heu de ser així i m'heu de dir així, mai. Ha sigut
Però això és algú que jo crec que hi ha un respecte. Amb ells també, sí, anava de vacances. Jo amb la Rosa li dic de vostè. Sí, clar. Tota la vida. Sí, veritat, però jo, sí, jo sí. Tampoc no li he dit mai que m'ho hagi de dir així. No, però surt així amb ella. Doncs. Però sempre li he dit. Surt, però clar, sí. Sempre he sigut la professora, la que els ha portat de vacances. A sí. Veure, hi sí, havia sí. Amb l'Orquestra Harmonia, sí. Llogàvem una casa als estius per anar a assajar. Ah. Anàvem a la platja, passàvem 15 dies, era com la una mar família, de bé, sí. Però dies, nosaltres sí que quasi ho hem sigut i som família, sí. I sí, però ha sigut sempre així. I és genial això, perquè és que és la vessant humana i la vessant artística, però, mai, però barrejades. Ja, no? Sí, però el respecte sí. Sempre s'ha d'aquell moment, sí. És un tracte, és l'altre, sí. Doncs, quan hi ha els alumnes sí. O quan clar. Hi ha, doncs és una aptitud, quan trenques una mica el gel, doncs es tracta sí. Per tots. Però cada una cosa també t'he de dir, també sóc una persona que no m'agrada, encara que hagi anat de vacances amb ells, hagi estat en concursos, hagi anat i hagi plorat i hagi rigut, però no hem estat revueltos, sí. M'entens? Sempre sí. He estat i ho he notat, sí. Jo a part, però és l'única manera que et poden respectar. La disciplina una no s'ha de perdre mai. Si no, jo recordo amb certa nostàlgia, perquè ja fa 3 anyets que el papa doncs, ens va deixar, i el meu pare, com a catedràtic de piano, tenia un repertori fantàstic, a més, com era molt com jo, de l'època del romanticisme, sobretot, doncs a vegades tocàvem junts. I jo recordo que el que tenia menys paciència era jo. Perquè clar, és la confiança. Sí. Ai, papa, no sé què. En canvi, venia un pianista que te'l posaven allà per acompanyar-te i ni m'ho, perdó, i perfecte, i gràcies, i podem tornar, un pas 4, i el meu pare, és la confiança que a vegades fa fàstic, no? Sí, però bueno, es però bueno, llavors és quan hi ha el cop de peu a terra. Sí, sí, no, ja quadrava jo també, ja em feia quadrar, però bueno, dit això, jo crec que està molt bé que siguin parlant d'art i tot, d'aquesta gran família, d'aquests que venen a col·laborar i ja no marxen, que aquí és, no sé, això ja fa com una pel·lícula de Stephen King, ja em fa una mica de por, ja vindràs, Rieritos somos, ya en el caminito nos encontraremos, però jo crec que el millor és que un grup musical no es parli, sinó que s'escolti. Us sembla que posem un videoclip sí. I que la gent sí, pugui veure veritablement el que és Art i Top? Sí? Doncs si us plau, dins amb el vídeo. She may be the face I can't forget, the dress of pleasure or regret. Maybe my treasure of the price I have to pay. She may be the song that summer sings, maybe the chill that autumn brings, maybe 100 different things within the measure of a day. Or the beast, maybe the famine or the feast, may turn its day into a heaven or a hell. She may be the mirror of my dreams, as my reflected in a stream. She may not be what she may seem inside. She goes, I have to be the meaning of my life.
I com diuen, per mostra un botó. Us hem vist, us hem escoltat, ens ha agradat molt. Cal dir que això ja és un videoclip, perquè aquí ja... Sí, xulo, això és vídeo... És ja... Que xulo, l'hem enregistrat. Xulo, i a més m'ha tocat el cor, perquè estava a Sant Miquel d'Angulastès i... Ei. La meva parròquia estimada, sí, era, eh? Era tota una història, ara només ha sortit així. Sí. Però no ha sortit els tangos, perquè no hi ha temps tampoc, però bueno, això s'està dintre del videoclip que ara ho penjarem, sí. També. Però com a tastet la gent s'ha donat compte de que... I per dir-te que encara que els tangos argentins són la base nostra, també anem a buscar d'altres peces que dius, bueno, perquè la gent també no tot sigui el mateix estil. Heu fet homenatges a Edith Piaf, crec, clar, també algun homenatge a Aznavour. Feia molta il·lusió cantar cosetes així d'Edith Piaf. I hi ha peces per acordió que són precioses. Música és fantàstica, de germans. I versionar l'acordió, que magnífiques. No, per això. No, i és xulo, perquè a més... És que el que diguem, mira, jo us diria, ja fora de context, però tant Edith Piaf com Charles Aznavour, hi ha alguna cançó que sigui lletja? És que de veritat, a mi digueu-me clàssic, però és que m'encanten. És a gustos, a nosaltres ens agrada molt, intentem doncs arribar tot al públic i ampliar el repertori. Variar. I gent que ens ha vingut a veure, ostres, doncs no pensava que portava tot aquest repertori. És un repertori diferent, per un altre estil de grup, un altre estil de concerts. Bueno, però està molt bé. I com tot, té el seu públic i també està molt bé, però jo, vosaltres us veig més com un grup més de concert. Exacte. Un grup que la gent no va allà ni a ballar, ni... No, van a escoltar un concert, que és com una agrupació de cambra, clàssica, exacte, o sigui, amb un repertori clàssic, que és modern, però és clàssic, els bons tangos, potser ampliant cap a Edith Piaf i així, però... Bueno, Piazzolla deia que el tango argentí era la música clàssica d'Argentina. És veritat. I lo maco que seria saber-ho ballar algun dia, Jo no descarto, però ho intento sempre per donar uns atacs de riure, perquè sempre foto la cama on no tinc que posar. Bueno, però nosaltres hem nascut per fer-ho, per tocar el que els altres han de ballar. Exacte, i jo, han de cantar. Sí, és veritat. Jo em conformaré amb tocar, llavors, perquè així estarem tots més segurs i més tranquils, sobretot per integritat física. Claro. Però, escolta, ràpidament, per acabar, que ja portem una estoneta, dates, concurs, joves, talents musicals d'Andorra. L'espectacle... que és el dia que es dirà els guanyadors del concurs, és el dia 15 de desembre. Molt bé, a portes de Nadal, sí. Sí, i un mes abans es fan la prova del concurs, que encara aquest any es farà a la meva escola, però que en un futur podria ser que es traslladés inclús la prova del concurs aquí a Sant Julià. Aquest any ha sigut d'aquesta manera, perquè bueno, ja en teníem... suficient i agraïment a tope, però la idea és que baixi el concurs a tope aquí, no? Llavors aquest any ho farem d'aquesta manera i després ja... Però... Passat l'estiu ja comencem a escalfar motors. De fet, a la web estarà tot posat, ara sí que acaben de fer les últimes... A veure si me'n recordo, A veure si me'n recordo. Ara ve quan diu tants anys de periodisme per això. www.harmoniamusica.com. Sí, aquesta és la web. Aquesta l'ha dit bona. Mail. Sortirà per aquí, el Jeremy s'ho posarà per aquí, però... harmonia@harmoniamusica.com. Sí. I el telèfon ja no sóc capaç. Ajuda'm. 826. 826. 501. 501. És el de l'escola. Aquí ho anirem veient. O sigui que futurs concursants i gent interessada que vulgui venir al concert festival d'entrega de premis... A partir de... Després de Pasqua estarà ja tot col·locat amb les bases noves, canvis de lloc, que és el que em faltava posar, i ja està, i a partir d'aquí, pues, obert a tothom. Genial. I excitats. Això de... Diuen que els canvis sempre són per bo. I tant. Sempre. Que sí? Sí. Ha sigut una tortura estar aquí o no? No. No, perquè et veig amb bona cara. No, és que jo pensava, aquesta noia se'ns emprimarà 3 quilos. No, està bé, ho has portat amb molta dignitat. Molt bé, felicitats. No, de veritat, doncs mil gràcies també a vosaltres per haver vingut avui. Jo he volgut acabar, m'agradaria acabar, si em deixeu, amb una frase de Schumann, per fer-ho més musical, no? I Schumann deia que la música és el llenguatge que em permet comunicar-me amb el més enllà, no? Doncs jo avui, gràcies a vosaltres, doncs el més enllà ens ha vingut al plató, no? I hem estat molt al més enllà, i hem après, doncs, jo sempre dic el mateix, a vegades els músics el que saben fer és tocar, cantar, ballar, interpretar un instrument, però quan es veu el que saben fer, si els escoltes després parlar amb la passió que parlen d'allò que estimen, que és el grup, la música, el que fan,
tenen encara moltes més ganes de veure'ls, de compartir moments amb ells i sobretot de no perdre's cap concert dels que fan. No? I aquesta era la idea, no? Tenir l'altra cara d'un concurs que ha crescut molt i que Déu vulgui que creixi més, que sortosament la primícia l'hem pogut donar nosaltres, que ja em fa molta il·lusió, que es farà a Sant Julià, que cada vegada les portes estan obertes a gent més de fora i cada vegada sona més fora de les nostres fronteres i que a part d'això ens ho han explicat doncs, no només els organitzadors i el mass matter d'aquest concurs, sinó que ens ho han explicat també un grup fantàstic que tenim aquí al país, que no ens ho mereixem, que no ens ho mereixem, que no hi són tots però tenim quòrum per poder parlar i que jo els agraeixo doblement perquè els conec a tots de fa molts anys, de que hi col·laboro molt amb ells tant com puc i que espero fer-ho si Déu em dona salut i força. Però gràcies a totes quatre per haver vingut. Igual. Sandra, Roser, Brigitte i ui, Gisela, anava a dir Clàudia, que és la teva germana. Gisela, gràcies per haver vingut. I bueno, aquí teniu les portes obertes sempre. Moltes gràcies. Enhorabona pel canvi d'ubicació. Gràcies. Per venir cap a l'Aurèdia. I aquí estarem per fer-vos crònica de quan aquest concurs sigui un èxit més al vostre haver. No? Moltes gràcies a vosaltres. Me les mereix. Fins aviat, eh? I fins aquí el programa d'avui. Sí, nois, ja sé que a vegades el temps no el complim, que sempre fem una miqueta més, però què us molesta que parlem una mica més? Oi que no? Oi que no ve res després? Doncs mira, escolta, ja està. Us dic, com sempre, sigueu bons, aviat ens veiem, aviat nou programa i aviat noves sorpreses. Adeu, sigueu bons, que us vigilo.